Durant el trimestre, els professors podeu avaluar els vostres alumnes encara que no tingueu convocada la reunió d'avaluació. Segons el sistema d'avaluació que tingueu configurat al vostre centre a la plataforma, podreu avaluar de forma qualitativa, mitjançant frases, o de forma quantitativa, mitjançant notes. En els dos casos podreu afegir observacions. Per avaluar amb notes els alumnes de la vostra matèria, haureu d'accedir a Matèries, triar una matèria i anar a Avaluar. En aquesta pantalla, clic Edu us mostrarà la pestanya de l'avaluació d'aquell moment del curs amb el llistat dels vostres alumnes. La primera acció que haureu de fer serà fer clic a seleccionar detalls del llistat. Si heu creat ítems avaluatius, que són les notes parcials, seleccioneu aquells que vulgueu avaluar durant el trimestre. A continuació, seleccioneu l'opció Notes finals de les avaluacions per poder fer el càlcul de la nota final de la matèria, o si no en teniu ítems, per poder posar directament la nota final. Quan ho tingueu tot seleccionat, feu clic a aplicar a selecció al llistat i us apareixeran unes columnes amb les notes parcials que vulgueu avaluar i una columna de la nota final. Durant l'avaluació, aneu informant de les notes de cada alumne per a cada un dels ítems i guardeu sempre. Un cop heu informat totes les notes parcials de cada ítem, només caldrà fer clic a Calcular i clic Edu us mostrarà la nota final. També teniu el botó per fer calcular totes. Totes les notes es podran modificar en l'apartat damunt i podreu escollir la nota definitiva que tindrà aquell alumne. Aquesta nota modificada és la nota definitiva que apareixerà a l'acta i als butlletins i la que es té en compte per al càlcul de les mitjanes. Si no es posa la nota modificada, s'agafarà la calculada per fer la mitjana i mostrar-la a l'acta i als butlletins. És molt important que cada vegada que entreu a aquesta pantalla per introduir les notes es guardin els canvis. Una altra manera de posar les notes és des de Notes i Observacions. Des d'aquí us trobareu amb els ítems que teniu ja creats i el botó de calcular de la nota final. Justament des d'aquesta mateixa pantalla podreu posar les observacions que considereu per a cada alumne. Teniu l'opció d'escriure les vostres pròpies observacions o bé utilitzar les que tinguin configurades al vostre centre en el banc de frases associats amb aquella matèria. Aquestes observacions les podeu fer aparèixer al butlletí visible als pares o fer-les visibles al tutor a la fitxa de l'alumne, ja que només són internes i no visibles als pares. Si voleu, podeu fer check a visible a l'acte per tal que aparegui a l'acte quan el tutor consulti. Tornant a la pantalla d'avaluació, un cop considereu que doneu per posades i revisades totes les notes i observacions, heu de tancar la matèria. Si és necessari, podreu tornar a obrir la matèria per fer modificacions necessàries les vegades que calgui, fins a la data de bloqueig de les notes, acció que realitzen els caps d'estudis o coordinadors. Recordeu que és totalment imprescindible que les matèries es tanquin, ja que si no, les notes i les observacions no apareixeran al butlletí trimestral. Finalment, també podreu avaluar i tancar la matèria des de Matèries, Avaluacions, aneu a la vostra classe. Amb l'icona de l'engranatge anireu a la pantalla per posar les notes i amb l'icona del candat obrireu i tancareu la matèria.